ens trobem a la Selva, al municipi de Clamosa, i estem a Osca, al Pirineu d'Osca. És un espai que es va expropiar als anys 60 i és d'aleshores que està abandonat. I fa 3 anys i mig que estem aquí ocupant, que és de l'Estat, de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. És de les comarques més despoblades de tot el Pirineu d'Osca. Hi ha molt poca població en tota la comarca. I sí, estem aquí i tots els primers habitants de Clamosa és de fa molts anys. I doncs, com a grup estem 8 adults i 5 nenes ara i bueno, fer una economia comú i tirant un projecte així comunitari. Que ens vam formar com a grup en unes zones d'ocupació, vam estar buscant durant 2 anys un lloc per poder fer aquest projecte, no? Hem ocupat tota la vall, l'espai d'aquí dalt que és la Selva, el Bedillo que és a baix, que tenim les hortes, les eugues i la Bitxa, que és una borda que està 20 minuts d'aquí. I també tenim ocupats un camp d'oliveres amb un altre grup, Cieso de Jaca, amb un altre poble, i que pues, les estem recuperant. Doncs ja hem arreglat aquesta primera casa el primer any, i ara estem arreglant el teulat de l'altra casa, s'estan fent cabanyes de fang. N'hi ha 2 de fang, 2 de lona, s'estan recuperant les hortes, i la idea és intentar començar a fer... Bueno, estem amb els motors econòmics des d'aquí, amb la horta, fent calçots, i pues, intentar viure una mica autònomament aquí, autogestionadament. Vale. Venga. Ya la tenim. Ara, cap allà. Cap a on? Cap a vosaltres. Claro, si tú aquí pones un... O sea, yo lo que podemos poner es... Ponerlo más, así, fantástico. Pero le falta un poco, ¿no? Aquí. Cap arriba no, ¿eh? No, tiene que entrar más de ahí que de aquí. Sí, les jornades d'ocupació rural és... porta molts anys fent-se, no? I és un cop a l'any que ens juntem totes. I bueno, la idea ha vingut gent de tota la península, ha passat molta gent, han passat com 200 persones durant la setmana llarga de les jornades i s'ha estat fent tallers i xerrades durant totes les tardes i cada matí s'ha fet treball comú. Doncs la festa major és el tercer any que les fem. Les fem ara per primavera i bueno, és una mica pues, celebrar que estem aquí juntar-nos amb la família, la gent, i així fa 3 anys i mig que estem aquí. Que no te salve ni tu Dios. Cae una lágrima entre la lluvia. Ruge el silencio pidiendo perdón. L'ocupació rural és una pràctica que pot donar solució, no?, a col·lectius que estan buscant terra, això. Si vols viure de la terra, si vols tenir animals, si vols viure a la muntanya, és una opció i nosaltres la creiem que és la millor opció. Per això hem vingut aquí dalt, encara que estem aïllats, aquí tenim aigua, tenim terres, tenim un bosc per gestionar, per fer aprofitament forestal, per construir... Algun consell per a algun col·lectiu que vulgui ocupar? Doncs és molt important cuidar el grup, fer-se fort com a grup, perquè si no estàs fort com a grup, això no pot tirar endavant. És molta feina, és dur, i pues, cuidar el grup al final, cuidar les persones i una miqueta això, tenir en compte que no és només feina, tot no és només treball. Amb el treball, pues, si la horta no surt bé, és igual si el grup està bé, no? El projecte perquè tiri endavant i estigui fort.